El primer que he de destacar és que els eixos principals d'aquests pressupostos, són 3, es basen en un intent de sostenibilitat social, econòmica i ambiental. Els pilars fonamentals seran les persones i el territori. Les persones perquè, com bé sabeu, els 3 partits que integren aquest equip de govern ja en campanya ho van deixar clar. També amb els acords programàtics va quedar palès. No només estàvem i estem en contra de les retallades que s'han produït durant aquests anys i, per tant, no podia ser d'altra forma, no només no hi haurà més retallades, sinó que el principal d'aquests pressupostos és precisament assegurar les prestacions bàsiques a la ciutadania. Per tant, els valors que impregnen aquests pressupostos són la solidaritat, la participació, l'eficiència i la transparència. Com a primera mesura, que també sabeu que vam adoptar i que també anava en programa i va quedar acordada en el pacte de govern, va ser que reduiríem el cost de l'organigrama polític, no només restant un conseller que venia imposat per llei, sinó també reduint sous polítics i reduint la plantilla de personal administratiu assignat en els grups polítics. D'aquesta decisió, presa quasi de forma immediata, hem aconseguit un estalvi anual de quasi 280.000 euros i tal com havíem anunciat, aquest estalvi es dirigirà a polítiques o a un pla de xoc contra l'exclusió social. Bàsicament, aquest pla de xoc contra l'exclusió social té 4 partides, una de 90.000 euros dedicada a polítiques d'habitatge, en especial a gent sense sostre, és a dir, aquelles persones que estan al carrer. Sabeu que tenim cases d'acollida a Menorca, concretament 2. Els ajuntaments fan tot el que poden, però no arriben a tot. Per tant, una part d'aquests 90.000 euros estalviats se dedicaran a ajudar a les cases d'acollida i també a iniciar i a planificar un projecte de centre de baixa exigència que, com bé sabeu, a Menorca no n'hi ha cap. Aquests centres de baixa exigència se dirigiran a persones que no compleixen o no tenen el perfil per entrar a les cases d'acollida per problemes, per exemple, d'addiccions, de salut mental o perquè tenen animals de companyia i no és possible admetre-los en les condicions actuals en les cases d'acollida. Una altra part del pla de xoc serà directament de suport a les famílies, uns 90.000 euros. Una altra part, uns 20.000 concretament, se dedicaran a polítiques d'esport dirigides a joves que estan també dins col·lectius o dins perfils d'exclusió social. I la Conselleria d'Educació i de Cultura també tindrà una bona part, en especial en tema d'escoletes infantils, alimentació infantil, i s'augmenta també l'ajuda a beques perquè s'ha demostrat i està comprovat que durant aquests anys de potent crisi econòmica hi ha fiets que no han pogut anar a les escoletes degut al cost que, com també sabeu, tenen aquests serveis. Per tant, augmenten les beques i s'import de les beques per a aquestes famílies que no han pogut dur els fiets a escola. I amb habitatge concretament, dir-vos, a més, sabeu que aquests 4 anys hi ha hagut 0 política d'habitatge. És cert que no tenim competències, però també és cert que els polítics que estem en aquesta corporació no podem ser cecs ni sords a tot el que ha estat succeint en temes de desnonaments. Per tant, ja s'incorpora un nou programa amb habitatge, obrirem una oficina antidesnonaments, tindrà un assessor legal, tindrà un treballador social per fer acompanyament, també hi haurà un administratiu i aquesta oficina recuperarà també el que era l'antic servei d'atenció en els ajuntaments. Benestar social també veureu que veu incrementades les partides de forma molt considerable, millora tots els serveis i en particular el centre sanitari de Santa Rita.
tant per lo que fa a personal com a serveis de manteniment. També es fan realitat 2 projectes, és de millora de la casa de la infància i el centre de Trapucó. Amb cultura seguim, evidentment, en Menorca Talaiòtica, no com a simple marca ni eslògan, també en producció artística, creativitat cultural, ajuts a entitats culturals, música, també havia estat absolutament desolada, la Conselleria de Cultura. I en temes econòmics també veureu una aposta important en la projecció dels sectors industrial, comercial, agrícola, artesà, destacar que recuperam i augmentam dotació amb SCARP, que és el contracte agrari de la reserva de la biosfera. També veureu una aposta important en promoció turística. Se dediquen recursos també a revisar el pla director de residus. Se continua la implantació de renovables en els edificis del Consell Insular. De moment hi ha una partida que es dota i no descartam que durant l'any, a través del que és la possibilitat de derivar romanent a projectes financerament sostenibles, no descartam que aquesta inicial partida en renovables per als edificis del Consell pugui ser ampliada. La gestió del territori, com ja he dit, respon a la filosofia de la reserva de la biosfera. Iniciem la revisió del PTI, que com sabeu era algo que es havia d'haver fet el 2013 i que no es va fer. I dins d'aquesta línia de sostenibilitat també impulsarem el nou projecte de la reforma de la carretera general, la xarxa de camins públics i la gestió del camí de cavalls. Se recuperen inversions culturals i també hi ha, evidentment, unes dotacions importants en manteniment de xarxa viària. Des d'un punt de vista orgànic, els departaments amb major dotació pressupostària per aquest ordre serien Presidència amb un 26,91%, tenint en compte, però, que Presidència, aquesta corporació, ha incorporat competències com, per exemple, la de carreteres, és a dir, no té una dotació pressupostària només per lo que és l'òrgan de govern, sinó per les pròpies competències, té política lingüística, té carreteres. Benestar social estaríem un 24,98, serveis generals, participació ciutadana i habitatge 20,69, i a continuació continuen els departaments d'ocupació, projecció econòmica, esports, joventut, amb un 7,41, promoció turística, artesania i transports 6,41, medi ambient i reserva de la biosfera 6,21, cultura i educació 4,91 i ordenació territorial i turística un 2,48. Com ha dit la consellera, el pressupost que hem fet la primera legislatura s'ha fet pensant en la gent i el que intentem és posar cara a les xifres. Darrere els nombres hi ha persones i crec que aquí, amb les xifres que ens presentarem, jo crec que es posa de manifest una nova manera de fer política. El pressupost, encara que és una eina molt important, no deixa de ser una eina de treball. Jo entenc que el pressupost no és una finalitat en si mateix, sinó que és una eina. A més, pràcticament des del mateix moment que l'elaborem, aquest pressupost té vida pròpia. Se pot esmenar, es pot modificar, podem fer incorporacions de crèdit. És a dir, a vegades és normal que tots ens obsessionem un poc a l'hora de presentar el millor pressupost possible, però si després no fem una bona execució del mateix, realment perd tot el seu sentit. Nosaltres entenem que el pressupost és una eina de feina i que durant l'any és quan realment es posarà de manifest si complim amb els objectius que ens hem marcat. Com a dada més rellevant, i que aquí ja la veig, és que el pressupost global del Consell per enguany, per el proper any, per el 2016, és de 78.287.000 euros, que en relació al pressupost de l'any passat suposa un decrement d'un 3,74%. Per capítols, veig que hi ha un increment del capítol 1 de personal d'un 5,31%. Aquí, per una part, hi ha el que ha comentat ja també la consellera, l'incorporació de tot el personal del Llatzeret, en la transferència que es va rebre a abril d'enguany,
I després també hi ha dos fets bastant rellevants que també ens incrementen els costos de personal, que és per una part hem pressupostat el 50% encara de restant de la paga extra de 2012, també s'ha incrementat, com en la resta d'administracions públiques, s'ha augmentat la despesa de personal un 1%. Despeses corrents augmenten un 10,85%, i això bàsicament és perquè el que fem és reactivar molt de serveis que durant els darrers anys ho havien passat molt malament, i això requereix una major dotació econòmica perquè els serveis funcionin. En canvi, el capítol 3 d'interessos baixa considerablement, un 34,59%. Són diferents motius que estan explicats a l'informe econòmic i financer, però per una part hi ha el que seria la millora de l'accés al finançament en millors condicions, i també que gràcies a un romanent de tresoreria provinent de la liquidació de 2014, del compte general del pressupost de 2014, dins enguany, d'aquí a final d'any, amortitzarem anticipadament una xifra superior als 3 milions d'euros d'operacions vigents, que clar, això farà que el que haguem de pagar l'any que ve d'interessos baixi considerablement. Bé, transferències corrents pugen un 11,28%, fons de contingència, que és una partida per atendre necessitats imprevistes i inajornables, la mantenim igual. Amb inversions baixa un 28,31%, després en explicaré els motius, i també baixen en transferències de capital. A nivell de comparativa d'ingressos, aquí veiem que a nivell d'impostos directes augmenta un 1%, impostos indirectes baixa un 3,82%, taxes i altres ingressos pugen un 9,23%, el que passa que no és una partida molt rellevant. Transferències corrents augmenten un 14,47%, ingressos patrimonials un 14,79%, i transferències de capital baixen un 32,95%, com que els pressupostos cada any hagin d'augmentar. Sembla que per filosofia una administració acabada ha de gestionar més recursos. Més que veure com el pressupost, com he dit, és una eina. Si nosaltres al final tenim una dotació però no la gestionem correctament, resulta que podem acabar l'any i no hem executat el 100% del que tenim pressupostat. Jo m'ho recomanaria que ens miréssiu les liquidacions dels pressupostos dels darrers anys. És un exercici que a vegades ens ajuda a entendre que no ens hem d'obsessionar en la xifra global de pressupostos, sinó en com som capaços de manejar els doblers que tenim. No per molt de doblers que jo manegi, vol dir que ho acabi executant íntegrament.